Alguna vegada heu pensat com és el vostre món? El món que ens envolta és el que defineix qui som i com som. La nostra cultura, la nostra història, la gastronomia, les celebracions i els nostres costums evolucionen i canvien i formen el nostre patrimoni cultural. Sí, el patrimoni. El conjunt de monuments, objectes històrics i artístics, festes i tradicions populars propis d'una cultura, que ens arriben dels nostres avantpassats. La col·lecció més valuosa de qualsevol poble, la nostra herència cultural que explica les nostres arrels i que entre tots hem de conservar per seguir transmetent generació rere generació. Us imagineu que d'aquí 100 anys seguim aconseguint això? O que puguem seguir gaudint d'obres d'art com aquestes? Tot depèn de nosaltres, perquè la conservació del patrimoni és cosa de tots i ens beneficia a tots. Per això, el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya sabem la importància que representa i treballem per restaurar i conservar el patrimoni malmès pel desgast del temps, la climatologia, la contaminació i, en ocasions, també a causa de les persones. Per això preservem el patrimoni vetllant per les intervencions que s'hi fan, establint uns criteris i normes, com ara només dur a terme les restauracions imprescindibles, fer estudis previs a la intervenció, distingir les parts originals de possibles modificacions posteriors i utilitzar materials i productes adients. I per fer-ho, comptem amb un equip d'experts i unes instal·lacions amb unes condicions adequades. Com si fos un equip de metges, equips d'especialistes com ara historiadors, químics, geòlegs, radiòlegs i fotògrafs col·laboren per diagnosticar els problemes de degradació de cada obra i poder determinar quina intervenció li convé i assegurar així la seva conservació en el seu entorn. I quina mena d'obres som capaços de restaurar? Dia a dia treballem tant en els tallers del centre com en els propis edificis o indrets on es troben les obres, materials arqueològics o paleontològics procedents de museus i excavacions, materials etnològics, orfebreria, ceràmica, vidre o mosaic, pintura mural, feta sobre les parets i que normalment es restauren in situ, igual que en el cas de les escultures de pedra situades a esglésies i monuments, esgrafiats i vitralls. Escultures i pintures sobre fusta, mobles històrics, teixits, pintura sobre tela i art contemporani. I a més, el patrimoni industrial i el patrimoni bibliogràfic, documental i fotogràfic. Conservar i restaurar aquestes obres quan cal és una tasca indispensable per preservar part de la nostra identitat, que a més ens ajuda a entendre el nostre passat, gaudir del present i mantenir viva la cultura per al nostre futur. El patrimoni és de tothom. I tenim el dret de gaudir-ne, però també el deure de conservar-lo. Si ajudem a cuidar els monuments i les obres d'art que ens envolten, podrem seguir admirant-lo i estimant-lo per molts anys més.